A la Biblioteca del Monestir de Montserrat s'hi conserva el Llibre Vermell, un manuscrit fet pels mateixos monjos entre els segles XIV i XVI que recull diferents dades d'interès sobre l'abadia. Hi trobem, entre altres coses, pregàries, relats de miracles, mapes de la zona i 10 cants i danses. Una música i uns balls rodons que servien d'entreteniment per als pelegrins que pujaven a retre homenatge a la Mare de Déu. Dissabte passat, uns pelegrins una mica especials les van tornar a fer viure a la mateixa abadia amb motiu del 125è aniversari de la Mare de Déu de Montserrat com a patrona de Catalunya. En aquest cas, però, el Llibre Vermell va prendre forma d'espectacle. Una proposta fruit de la unió de tres iniciatives separades i de tres disciplines ben diferents. El rock de la companyia Elèctrica d'Arma, els cants del cor Aulós i les danses de l'Esbart Sant Martí de l'Ateneu Torrellenc. La primera d'aquestes iniciatives va néixer l'any 1992 en el si de la companyia Elèctrica d'Arma. Ser una cosa una mica entre màgica i fortuïta. No? Jo estava escoltant la ràdio i vaig sentir una melodia que em sonava moltíssim. I dic, això em sona d'un solo de l'Esteve, la nostra guitarra que va morir el 86. És que l'Esteve ho feia en alguna cançó. I tot anar escoltant la cançó i dic, espero que quan acabi la cançó diguin de què és. No? I aleshores quan m'arribava em deia, acabeu de sentir el set goig del Llibre Vermell. I ràpidament vaig anar a una botiga, em vaig agafar el disco aquest, perquè m'agradava la coincidència aquesta de que l'Esteve hagués fet una melodia que nosaltres no sabíem que existia i que la sentia per la ràdio. Doncs estàvem en aquesta línia de... Havíem sortit per Estats Units i tot, i estàvem en aquesta línia d'intentar recuperar músiques tradicionals d'aquí, havien fet el Catalunya i tal, i aquesta era del segle III, i vam dir, va, anem super enrere. I ens vam arriscar a fer una versió instrumental del Llibre Vermell. Al cap de 10 anys van completar el projecte i van enregistrar un disc. Per fer-ho, van tenir la col·laboració del cor Aulós. Nosaltres preparàvem el nostre Llibre Vermell per la Fira de Manresa, d'arrel tradicional, amb la proposta totalment diferent, amb instruments originals, una mica cantat a la manera com creiem que ho devien cantar a l'època medieval del segle XIV i XV, a finals del segle XIV, i ells preparaven la seva versió, la versió amb els seus instruments moderns, amb la seva bateria, la guitarra elèctrica, el saxo. I aleshores, clar, el descobrir ells, que nosaltres també fèiem aquesta producció nostra, van dir, doncs, per què no els hi demanem, que ells ja s'ho saben? Però, clar, les propostes són tan diferents que nosaltres vam haver de fer un altre Llibre Vermell, que eren dues produccions amb el mateix text, les mateixes músiques, però no s'assemblaven en res. Trobo molt, molt interessant la proposta que ells fan i d'intentar trencar alguns prejudicis que molta gent pogués tenir de que la música medieval doncs, no és vigent. Això és una de les coses que potser cal dir i ells ho posen en pràctica. Vull dir, l'han adaptat i l'han adoptat a la seva manera de fer. Penso que és una proposta molt atractiva, molt arriscada, i bueno, jo també felicitar els monjos que ens ho deixen fer aquí, perquè de fet moltes esglésies tampoc permetrien que vingués un grup de rock, per molt respectuós que sigui amb l'església, però és una mica
poc, si més no, poc freqüent trobar-se un grup de rock davant d'un altar fent música medieval. Això no ho hauria pensat mai. Un fet impensable, fet realitat gràcies a l'empenta de l'Esbart Sant Martí de l'Ateneu Torrellenc, una proposta coreogràfica que uneix tradició i modernitat. Tot influencia, no? Els tocs medievals en què està feta aquesta música i el toc de rock personal que li fica Elèctrica d'Arma, això ha influenciat amb els nostres passos, no? Evidentment, nosaltres provenim d'un esbart, tenim unes pautes, tenim uns passos de tradicional que els hem mantingut i intentant lligar les dues parts, intentant afegir algun pas que sigui més atrevit, doncs al final s'ha pogut muntar aquest tipus de coreografia i de balls que hem muntat. Aquest esbart, de fet, ja va presentar l'espectacle El Llibre Vermell a la parròquia de Sant Martí de Torrelles l'any 2005. En aquella ocasió, però, només s'hi van oferir tres coreografies: Estela Esplendens, Cunti i Mortem Festinamus. A la primera intentem expressar el sentiment d'una joventut amb molta canya, molta esperança, molta... no sé, tot allò que pugui aportar el jovent dins d'uns romeus o d'uns pelegrins que venien aquí a Montserrat.